Estimats compatriotes, després de la renovada majoria a les eleccions del 21 de desembre que va convocar l'estat espanyol, després del cessament il·legal i il·legítim de tot un Parlament i de tot el govern, aquest mateix estat continua sense respectar-ne els resultats i sense permetre als qui som els representants del poble de Catalunya de prendre lliurement les nostres decisions. Tots els candidats a la presidència de la Generalitat que la majoria parlamentària ha anat proposant no han vist respectats els seus drets i un darrere l'altre han estat bloquejats per part dels qui mantenen l'abús i l'arbitrarietat del 155. Ni el primer, ni el segon, ni el tercer de la candidatura hem vist respectats els nostres drets com a diputats, fins i tot malgrat que en el cas de Jordi Sánchez el Comitè de Drets Humans de les Nacions Unides exigia a l'estat espanyol el respecte pels seus drets. El mecanisme que preveu la llei per investir president no ha estat respectat, igual com no es va respectar la llei quan es va decidir cessar-me com a president de la Generalitat, de manera que continua sent-ne fins que el meu Parlament, el vostre Parlament, no prengui una altra decisió i continuaré defensant aquesta legitimitat a totes les instàncies internacionals. Hem donat moltes oportunitats a l'Estat perquè entengui que la resposta al que és de fet un conflicte polític és justament el diàleg polític i no pas la repressió ni la regressió de drets, la regressió de llibertats. El temps ha anat passant i, malgrat les nostres crides i els nostres esforços per oferir alternatives, el bloc del 155 i els aparells de l'Estat continuen enrocats a bloquejar la política i a avalar la repressió i la retallada de drets. I com hem fet en anteriors ocasions, ens toca a nosaltres continuar posant-hi la responsabilitat que l'Estat, i d'una manera especial el govern i els partits que li donen suport en aquesta estratègia d'ofec a Catalunya, no mostren cap voluntat de voler assumir. El termini per formar govern abans no es convoquin les eleccions arriba al seu final. Ha quedat clara davant del món la intolerància i la manca de respecte per les decisions dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya per part del govern de l'Estat, que continua, per cert, ocupant unes institucions on els catalans i les catalanes no volen que estiguin ocupant. Continuarem, per tant, lluitant per defensar els nostres drets col·lectius i les nostres institucions, i ho farem en tots i cadascun dels fronts, d'una manera molt especial en l'àmbit institucional, on la majoria republicana té l'oportunitat de continuar defensant el mandat de l'1 d'octubre i de construir, per tant, el país de llibertats i drets que milions de persones estan reclamant, un país on es pugui opinar i dissentir sense por, i sense patir els abusos de l'Estat, on hi hagi un respecte reverencial cap als ensenyants que formen ciutadans crítics i no una latent persecució autoritària i policial, on els jubilats i les jubilades tinguin pensions dignes, els treballadors salaris decents i els cossos policials actituds democràtiques, on el model energètic no depengui d'uns pocs molt ben connectats i es posi en canvi al servei de les persones i del medi ambient, on les inversions públiques no facin ciutadans de primera i ciutadans de segona, on no es persegueixi ningú per la llengua que parla, ni pel lloc on va néixer, ni per les seves creences, ni per la seva orientació sexual, on els ciutadans siguin cridats a participar de manera permanent, a opinar i a intervenir més enllà dels períodes electorals. Un país solidari i acollidor compromès amb la cultura de la no violència i la cultura del diàleg. D'això i de moltes coses més en diem fer república. La república de dones i homes lliures, una pàtria de persones i de drets. Per això proposem, des del nostre grup parlamentari, una nova candidatura a la presidència de la Generalitat amb l'esperança que reculli el nombre de vots suficients perquè finalment sigui investida i no hagi de patir el fins ara sistemàtic bloqueig per part de l'Estat. Tots aquells que han clamat per evitar les eleccions tenen ara l'oportunitat, amb el seu vot, de contribuir a formar govern i evitar una convocatòria electoral que diuen no voler de cap manera.
El nostre grup proposa el company diputat Quim Torra per la presidència de la Generalitat, perquè pugui assumir aquesta responsabilitat en els propers dies i perquè pugui formar govern de manera immediata. Li agraeixo personalment l'esforç i el sacrifici d'assumir un càrrec en unes circumstàncies que efectivament són extremes per a Catalunya. En ell recaurà principalment la responsabilitat de la governació interior, la defensa dels drets nacionals de Catalunya davant d'un estat autoritari que es nega a parlar i la defensa de les nostres competències i dels nostres recursos laminats sistemàticament. I sobretot, d'una manera especial, li pertocarà garantir el respecte pel mandat de l'1 d'octubre, en allò que atany, efectivament, al govern de Catalunya. Un mandat que és clar, ratificat el 21 de desembre i que ens vincula, si volem continuar sent dignes representants de la voluntat popular, que és, tal com diu la Declaració Universal dels Drets Humans, el fonament de l'autoritat de l'Estat. Dit d'una altra manera, sense respectar la voluntat popular, de l'autoritat de l'Estat es passa a l'Estat autoritari. I en aquest sentit, l'existència d'un Consell per la República que es pugui expressar en llibertat ha de contribuir a desplegar el mandat de l'1 d'octubre i s'ha de posar a disposició de tots aquells ciutadans i ciutadanes que comparteixin o no la idea d'un estat independent, volen tanmateix viure en pau, sense por, respectats i de manera convivencial els uns amb els altres. A ningú se li escapa que encetem un període, per tant, de provisionalitat marcada per les condicions que ens imposa l'estat espanyol. L'existència de preses i presos polítics i d'exiliades i exiliats polítics, així com l'amenaça permanent de continuar aplicant el 155 i interferint en la vida diària de la Generalitat, fa que no puguem parlar en cap cas d'una etapa definitiva. Tenim d'entrada el deure de restaurar els efectes nocius del 155 i aplicar un veritable pla de xoc que posi al dia i permeti recuperar polítiques, persones i inversions que injustament han estat suspeses, cessades o aturades. Cal que persones i entitats de tota mena que han patit directament els efectes d'aquesta venjança de l'Estat puguin rescabalar-se del dany patit. I per això una de les primeres feines del nou executiu ha de ser la de donar resposta i poder reactivar tot allò que l'ofensiva devastadora del 155 ha representat. Confio també que el Parlament sabrà exercir el control democràtic necessari que posi llum a l'acció de tots aquests mesos i aclareixi les responsabilitats d'aquells que han abusat del seu poder i han volgut aconseguir a través del 155 allò que no els han atorgat de cap manera les urnes. Aquesta etapa ha de venir marcada també pel canvi d'actitud de l'estat espanyol en el seu conjunt. Des del 21 de desembre ja no tenia excuses i a partir de la investidura, de fet, encara en tindrà menys, per poder fer i per fer el que farien totes les democràcies exemplars. Democràcies consolidades i democràcies modèliques, que és reconèixer, respectar, dialogar i pactar. No han volgut fer res de tot això, sinó just el contrari. Però la posició de l'Estat cada cop s'entén menys arreu i cada cop genera més desconfiança exterior. La democràcia espanyola no es mereix uns governants i uns aparells de l'Estat que actuïn contra, de fet, els principis bàsics de la democràcia. Aquell govern i aquells aparells tornen a tenir ara una nova oportunitat per comportar-se de la manera que, fet i fet, s'espera que es comporti un estat que és membre de la Unió Europea, és a dir, lluny de violència policial injustificada, de regressió i persecució de drets i d'escalada de tensió per raons d'estricta competició partidista. En aquest propòsit, ens cal la màxima unitat, ens cal la màxima determinació, la màxima dedicació i la màxima fidelitat al mandat de l'1 d'octubre, que és la fidelitat al poble de Catalunya. Visca Catalunya!